Bé, aquí tothom ha escombrat cap a... Se'm sent? Aquí tothom ha escombrat cap a casa, la Generalitat ha escombrat cap a l'administració local. No ens oblidem de l'administració local, el Joan Anton diu jo soc de Tarragona, doncs jo soc la de poble, del tribunal. Soc la Carme Lucena, els que ja em coneixeu, estic des que es va crear com a òrgan col·legiat el Tribunal de Contractes de Catalunya, soc el vocal per part vostra, per part de l'administració local, per designació de l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. A veure, mitja horeta. Por tanto, he venido a hablar de mi libro. Passo directament cap al recurs especial. A veure, se m'havia encarregat explicar-vos aspectes transversals de publicitat, de transparència, els actes d'execució i en especial les modificacions dels contractes i després la revisió dels actes en general i el recurs especial. A veure, us he de dir que amb aquesta visió transversal de la llei, que estem, és l'aposta cap al compliment del programa de l'estratègia Europa 2020 en matèria social, mediambiental, la contractació electrònica, no em vull solapar tampoc amb el que han comentat els altres ponents. Veureu, teniu la ponència, tots aquests aspectes, els objectius de la llei i les mesures que han pres per la lluita contra la corrupció, frau, apostes cap a la transparència i la millora de la competència, que són moltes qüestions que ja han sortit. I sobre la contractació electrònica, aquells tres eixos, sobretot, però que és que em repetiria amb el que ja heu vist amb la Sílvia de la Junta Consultiva. I és procediment ja tot electrònic, fins ara teníem cosetes, tramitacions per via electrònica, ara tot ja el procediment. El segon eix, les notificacions electròniques, que és qui sí que em permeto obrir-vos, detenir-me una mica més, i el perfil de contractant, com a punt entremig de comunicacions i sobretot de l'eina, gran eina de transparència de l'expedient de contractació. Anem cap a la compra oberta i per tant a reflectir tot l'expedient de contractació al perfil de contractant. I us faré un altre punt perquè em resulta ja inevitable després d'aquests 4 anys mirar-vos des de l'òptica del recurs especial. Quantes coses publiqueu al perfil, més per transparència que no pas perquè ho diu el text refós i ara la llei de contractes, perquè per exemple, tema pròrrogues, informes justificatius, ja per la llei de transparència ja s'havien de publicar en el perfil i això s'està convertint en actes susceptibles de recurs. Per tant, si em permeteu, us comentaré totes aquestes qüestions, però sobretot des de la clau que crec que us pot ser útil des del... la perspectiva del recurs especial. Aquí, en la regulació... En el règim de les notificacions electròniques, hi ha les notificacions, s'han de fer a través d'adreça electrònica habilitada o mitjançant compareixença electrònica. I veureu que els terminis comencen des de la tramesa o l'avís de notificació, sempre quan en aquell mateix dia s'hagi publicat en el perfil de contractant. D'acord? Tant data de tramesa o vist de notificació si es fa amb compareixença electrònica i al mateix temps perfil de contractant. Si no es compleix, el termini començaria a compte des que es rep, des de la recepció. Amb això us vull dir una cosa. El sistema d'alertes de la plataforma no serveix aquests efectes. Ho dic perquè s'estan veient plecs i fins i tot avui mateix amb un perfil de contractant ho he vist amb una casella d'observacions de dir... Donguis d'alta el servei d'alertes, perquè així cada vegada que publica una cosa vostè rep el correu electrònic i m'estalvio la notificació electrònica. No, no és això. Aquella eina està molt bé, és molt útil per no haver d'estar permanentment entrant a veure què hi ha de lo mío en aquell espai virtual, però no supleix la notificació electrònica que haureu de fer. I per exemple, ja ha arribat al tribunal aquest cas, de dir, ai sí, no, però l'òrgan de contractació deia ja vaig fer la notificació. No, allò era el servei d'alertes. D'acord? És una eina molt útil, però que no supleix la notificació electrònica. Fet aquest matís, en el perfil de contractant, una altra dada. Ai, que m'emociono. El perfil de contractant,
Bueno, és que s'hi ha de publicar gairebé tot l'expedient. Com us deia, anem a la màxima transparència, la compra oberta. Acabaria abans dient, ho heu de publicar tot, perquè si vull citar tot el que s'ha de publicar, em deixaré alguna cosa. La memòria justificativa del contracte, l'informe d'insuficiència de mitjans, els plecs, pròpiament dits, l'acord d'aprovació de l'expedient, més tots els anuncis, salvant els negociants sense publicitat, però tots els anuncis. Si hi ha butlletins oficials, també els enllaços corresponents. Em permeteu un altre parèntesi? Imagineu una impugnació contra plecs, que va des de la publicació de l'anunci. Quan publiqueu els enllaços, a la plataforma surt publicació inicial, esmena i els enllaços. I perquè a vegades s'envia com a anunci de licitació l'última publicació, la de l'enllaç. Però quan l'anunci de licitació va ser, per exemple, l'1 d'abril, i clar, jo publicava, per exemple, l'enllaç del BOE, que és aquell que triga 3 setmanes a sortir, si es pren com a referència aquell anunci, que no és l'anunci de licitació, vosaltres aneu tirant milles, però el recurs està fora de termini. Perquè l'anunci de licitació era d'1 d'abril, no del 20 d'abril, que és la data de la publicació de l'enllaç del BOE. I perquè a vegades hi ha confusions amb això. Una altra cosa, tots els perfils de la plataforma, enllaçats a la plataforma, perquè ara hi ha un vici de nul·litat, que és que els anuncis no s'hagin publicat a la plataforma. Si hi ha la plataforma de serveis o la de l'Estat, o el que sigui, que en aquest cas, en el nostre cas, seria la plataforma de serveis de contractació pública de la Generalitat. Per tant, els perfils propis que es poguessin tenir, hi ha tots linkats cap a la plataforma, que a més és una eina que funciona bé. Amb totes les prestacions, a més, que ens ha venut la Sílvia i que amb el sobre digital, la contractació electrònica està francament bé. Més cosetes al perfil, objecte preu durada, preu de licitació, preu d'adjudicació, i el de liquidació ja arribarà, perquè ja ha posat, per quan vaig licitar, per quan vaig adjudicar, i amb totes les modificacions per quan em queda la cosa. A la propera modificació ja sortirà. L'objecte preu durada, els anuncis, els butlletins, la identitat dels licitadors, dels adjudicataris, òbviament, i ojo, també meses i comitès, tots retratats allà. No per enviar-lo per Nil, sinó per saber amb qui t'està jugant els quartos per transparència. Per tant, identitat, les actes, actes de les meses i els informes de valoració, especialment els informes de valoració que depenen dels criteris que depenen d'un judici de valor, les valoracions subjectives, i si hi ha hagut el tràmit contradictori per oferta temerària, com deia el Joan Anton, jo encara estic amb la generació de l'oferta temerària, oferta normal o desproporcionada, ja m'enteneu, jo encara parlo de l'oferta temerària. Doncs si hi ha hagut un tràmit de justificació d'una oferta temerària, aquell informe que avalua i en base al qual l'òrgan de contractació acaba decidint m'ho crec, no m'ho crec, és viable, no és viable, l'adjudico, l'escloc de la classificació, doncs aquell informe també penjat al perfil. La part final de procediment, l'acord amb el qual se li posa fi, sigui l'adjudicació, sigui qualsevol altra de les formes d'acabament, el desistiment, la renúncia, és a dir, ara ja dita decisió de no adjudicar el contracte, de no celebrar el contracte, que la pestanya del perfil ara surt tan llarga, per entendre'ns, fins ara la renúncia, si queda deserta la licitació, també la deserta, si s'han interposat recursos, si hi ha recurs, si s'ha suspès, si hi ha suspensió, el procediment anul·lat també, jo crec que poca cosa més, el que hauria acabat abans dient, publiqueu tot. Els contractes menors, també ja ho sabeu, se'n van cap al perfil, els encàrrecs de gestió a mitjans propis també, les modificacions dels contractes, siguin subjectes a regulació harmonitzada o no, siguin harmonitzats o no, també publicades al perfil, i hi ha la cautela que es poden prescindir de la publicació d'aquelles dades declarades confidencials o quan estem en l'àmbit de contractes secrets, reservats, que la llei sobretot ho residencia en temes de defensa nacional, que jo sempre he reclamat, i perquè l'administració local no podem declarar secret o reservat un contracte. Home, ja per posar el mateix exemple que he dit el primer contracte, que em vaig haver de fer un contracte de compra de pistoles, ni més ni menys de 86 pistoles, vaig dir, home,
ho han de saber, que estem indefensos, no? Ho vaig mirar més de... Però no, vaig publicar. Val. Doncs bé, s'haurà de publicar pràcticament tot. Val? En tema de les modificacions de contractes, tinc un disgust amb les directives, amb la llei, òbviament, no? Perquè ha transposat les directives, més per l'òptica, perquè donem la volta al món i tornem al born. Us en recordeu? Tornem al xip del 20%, i us en recordeu de les obres, els serveis i els subministraments complementaris? Sobretot es veia més amb les obres. Les obres complementàries i que tantes subvencions europees i FELs han costat perquè no eren una modificació i per tant no eren despesa elegible. Tot això ha dit per Europa, et ve la directiva i et diu les obres complementàries seran un supòsit de modificació. Dius, ah, ara sí, però entremig els mals de caps que ens han portat les obres complementàries, dic obres, serveis o subministraments complementaris. Doncs bé, torna a ser un supòsit de modificació i gens no menyspreable fins al 50%. En canvi, ens han capat les modificacions previstes en el plec. Un altre dels supòsits de modificació és que tu hagis previst en el plec com teníem fins ara. El règim continua sent el mateix, però amb el màxim del 20%. Quin mal feia, dic jo. Anem a fer el contracte de gestió de les escoles Bressol, que en tinc una, l'altra, tinc una, per licitar ara, n'hi ha una altra que està en marxa, però el contracte acaba d'aquí 6 mesos i per un tema d'eficiència vull coordinar-ho amb un sol gestor, i en tinc una altra de construcció. Quin mal faig si tiro endavant el contracte de gestió d'escoles Bressol, començant amb una, i avisant, quantificant i preveient en el valor estimat del contracte i tramitant el procediment amb les regles de publicitat que li toquen a raó d'aquelles 3 escoles Bressol. No puc fer una previsió de modificació del 200%, definint-la de manera clara, precisa, concisa, amb els requisits de solvència, allò impoluts, ben concretats, fins i tot a l'hora de valorar. Perquè no, però això que es podia fer fins ara, no, màxim el 20%. Hem tornat al xip del 20% de modificacions obligatòries fins al 20%, i a partir de les quals, si el contractista ho vol. Si voleu apuntar alguna cosa d'això, si no passo ja, el recurso. M'aniràs fent senyes, Anna, que no sé l'hora, eh? Mira, 20 minuts, val. Val. A veure, que no em deixi res, no em deixi res. En matèria d'execució, tot el catàleg de drets i obligacions, poques, per dir-ho, si diferències hi tenim, val? Que no sigui, per exemple, recordeu que amb les condicions especials d'execució, ara obligatòriament una n'hi ha d'haver en tots els contractes. Val? Tenim modificacions. Me'n vaig cap al recurs. Bueno. En matèria de recurs especial també hi ha moltes novetats. Una ampliació de l'àmbit del recurs des del punt de vista dels contractes, per les seves quanties, i també des del punt de vista dels actes que són objecte del recurs. El recurs, ara traiem-nos ja el xip, que hi ha el recurs especial, com deia abans el Joan Anton, quan el contracte sigui harmonitzat. No, ara el contracte pot ser que no sigui harmonitzat i que tingui el recurs especial, perquè s'han rebaixat les quanties, els 3 milions en obres i concessions, i la resta de contractes de 100.000. I la resta de contractes, subministraments, serveis, els administratius especials, encàrrecs de gestió, que tot això seguirà el mateix règim, diguéssim, dels llindars del contracte de serveis. Doncs tots aquests contractes també. Fixeu-vos que, per exemple, l'administratiu especial, que estava exclòs del recurs, entra. Per què? Perquè la majoria d'administratius especials arribaven al recurs als tribunals i s'admetien i es tramitaven. Val? Amb això també vull fer un incís, perquè a vegades, i abans també ho apuntava el Joan Anton, aquests contractes de concessió, que realment no són concessió perquè no hi ha risc, són contractes que ara passaran a ser
el que toca, un contracte de serveis, amb una durada que potser se'n pot anar als 10 anys si queda justificat que aquells camions de la neteja no els amortitzes. Val? I no passar-los a aquest règim de concessions, o fins i tot a vegades es veia amb administratius especials. Doncs bé, aquestes coses, quan arriben als tribunals, sigui el català o sigui el que sigui, a les vegades que en què s'ha dit no és un administratiu especial, no és una concessió, ojo, perquè clar, el periodista no sempre ho entén, val? El tribunal no està canviant el tipus de contracte, simplement està analitzant la seva competència, de dir, no vagi a ser que s'hagi maquillat per evitar la via del recurs especial. Desmaquillem, aflora un contracte de serveis de neteja viària, val? I per tant, allà es queda en el tribunal, es tramita un recurs especial. Ara bé, després el règim jurídic del contracte seguirà el que li hagueu dit, sigui administratiu especial, sigui de concessió. El tribunal no canvia la tipologia de contracte, simplement desmaquilla efectes del recurs. Val? Efectes de determinar la seva competència. No vagi a ser que pel tipus de recurs, pel tipus de contracte, s'estigui eludint la via d'impugnació que toca. Val? Doncs bé, tenim per tant una rebaixa de quanties en els contractes, per tant traiem-nos, com us deia, aquest xip de que el recurs es caurà en contractes harmonitzats. Val? I com abans us avançava, la interposició de recursos i les possibles suspensions també s'han de publicar al perfil. Què pot ser objecte del recurs? Quina és l'activitat administrativa impugnable? Doncs aquí també en van sortir més canes a partir de la sentència d'Europa d'abril del 2017, la famosa sentència Marina Mediterrània. A banda que amb la llei ja se'ns amplien els actes objecte del recurs amb modificacions tan previstes com no previstes, rescats de concessions i els encàrrecs a mitjans propis, aquella sentència va venir a dir que, és que clar, el concepte del dret administratiu a Europa i aquí no és el mateix. Mal? Des del punt de vista d'Europa, tot és impugnable. Tota aquella decisió, tot aquell acte que sigui susceptible d'infringir el dret europeu és susceptible de recurs. Mal? Dit amb unes altres paraules, amb una altra de les sentències, diu, no tocaria el recurs amb aquells actes que són de mera reflexió interna. Clar, jo començo a imaginar doncs, com no siguin les actes privades, allò de com van les coses, les valoracions o el que sigui, sessions per dissenyar com fem el contracte, però que no afloren, no tenen un efecte davant tercers de moment. Val? Doncs aquelles potser serien les decisions de reflexió interna, però la immensa majoria d'altres decisions s'estan convertint en actes susceptibles de recurs. Aquí us he citat dos casos perquè també doncs, que fan referència a l'administració local i potser us van afectar i tot. A la resolució, la 169-2017 va ser l'acord marc de l'Associació Catalana de Municipis, el Consorci pel Desenvolupament Local de Seguretat Ciutadana, els vehicles de seguretat ciutadana. Van impugnar l'acte d'obertura de pliques. En principi l'acte d'obertura de pliques, quin acte de tràmit és, decideix directament o indirectament al fons de l'assumpte, determina la impossibilitat de continuar el procediment, produeix indefensió o perjudici irreparable. Aquestes notes no es produïen, però sí que concorrien altres supòsits en què podia veure's afectat el procediment per les característiques que es van produir, no? Per les particularitats i els incidents que es van produir en aquella sessió. Val? De manera doncs, que es va agafar el recurs. Tot i que aplicant la doctrina estaríem davant un acte de tràmit no qualificat, val? Però presentava uns plusos que el van fer susceptible del recurs. I la resolució 54-2018, calenteta, calenteta, és una de tants bíssings que hi ha hagut. En aquell cas, en aquest expedient de contractació hi havia un llindar mínim de puntuació, val? En la valoració dels judicis de valor. Ah, es deia, passaran, s'obriran les ofertes econòmiques, es passarà a la segona fase de valoració, els que treguin un mínim de 20 punts. Ah? I es va penjar al perfil el quadre de puntuacions. És a dir, quan surts de la mesa dels judicis de valor, per entendre'ns, la de l'obertura de pliques, en què s'ha dit tothom, tu ja vas amb tants punts, tu amb tants punts, tu amb tants punts, tu no has arribat al mínim i per tant ara anem a obrir les ofertes econòmiques. Doncs el quadre resum que a vegades de xuleta es dona a la mesa és el que es va penjar. Pues empresa que veu, no s'hi deia cap motivació, eh? A veure, cap motivació, però que no calia. Aquella empresa que veu
que té 16 punts, i que la part de l'oferta econòmica està ombrejat, ombra, mentre estan cantades totes les ofertes econòmiques, diu, a veure, els actes administratius són expressos, tàcits i presumptes, i els tàcits deriven de fets concloents, i quina cosa més concloent que no se t'hagi obert l'oferta econòmica. Aquella empresa va impugnar allò contra la seva exclusió. Val? Doncs sí. Pues sí. Val? Un quadre de puntuacions en principi és impugnable? No, però en aquelles circumstàncies concretes sí. Val? A més, en plec ja ho posava, si no arribes a 20 punts, exclòs. Val? Per tant, cal veure també cada cas concret. Val. Per tant, impugnables els anuncis, plecs, com fins ara, els actes de tràmit qualificat, i ojo, amb aquesta jurisprudència, la llei nova, i allà on està en negreta són coses noves, ampliat els exemples dels actes de tràmit qualificat, els actes d'admissió, perquè abans només es deien, també a moda d'exemple, els actes d'exclusió adoptats per la mesa. Però ara també els d'admissió. O sigui, ja no només que m'hagis exclòs a mi, sinó que has admès l'altre, quan li tocaria l'exclusió. Inclosos també els supòsits en què, arran del tràmit de la justificació d'una oferta temerària, allà hagin sortit admissions o, sobretot, exclusions. Val? Adjudicacions, modificacions, encàrrecs i rescats de concessions. O sigui que... I encara més, la llei, el recurs ha de ser gratuït. Sabeu que aquí a Catalunya teníem una taxa per interposició de recursos, a Madrid, per exemple, tenen un sistema de costes, un altre tribunal ho té d'una altra manera, val? De manera que el recurs passa a ser gratuït. A veure, tindrà el tema de la taxa, té un ànim dissuasori, té un ànim recaptador? A veure, tampoc hi havia taxa i no és que baixés el volum de recursos, val? El que passa que sí que ara se'n veuen molts més. I amb un recurs... Amb un recurs el que se'n demana també és la serietat. I per tant, també passo una mica al final, si em permeteu, val? Que per quins mitjans teniu també per procurar vosaltres i nosaltres la serietat del recurs, les multes. Si us hi fixeu, també està en negreta, s'ha ampliat el llindar de la multa. Abans era de 1.000 a 15.000 i ara pot arribar fins a 30.000 en funció de la mala fe apreciada, els perjudicis causats a l'òrgan de contractació, la resta dels licitadors, i també tenint en compte els beneficis obtinguts. En què està pensant la llei aquí? Els beneficis obtinguts. Aquell barco, cada vegada se'n veuen més, del barco de Chanquete no me moveran. Soc el contractista, guanya l'altre, impugno, suspenc, i així tinc dos mesets més. Val? Amb això, per exemple, l'ICS sí que ens té ben acostumats en el sentit que quan envia l'informe diu tenir aquesta empresa em comporta. Una vegada el càlcul ens el va fer viari, que es garrifava. No sé si era en compra de gases o el que sigui. Diu, tenir-la em suposa cada dia. No us exageris, és que era una barbaritat. Però el càlcul ens deia setmanal o diari, però de 300.000 euros. D'allò que dius, coño... imagina't si el càlcul... Bueno, val? Astronòmic. Diu, per tant, multa. Què vull dir també amb això? Quan envieu els vostres informes, si aprecieu que pot haver una temeritat o una mala fe en la interposició del recurs, doneu eines al tribunal també perquè la seva decisió pugui ser reglada. No vagis a dir que en casa d'herrero cuchillo de palo. A veure... davant d'una valoració d'ofertes amb discrecionalitat, que acabem dient que s'havia de motivar, t'has tret coses de la màniga, no pots justificar perquè li has donat 7,5, val? Doncs el mateix jo no puc justificar. Com puc justificar una multa de 7.230 euros? No la puc justificar. I acabes fent 1.000, picat i minuta. Val? Clar, però si doneu quatre pautes, no sé, és un acord marc, porto 27 municipis darrere, com per exemple aquell cas que us citava abans, aquest canvi de proveïdor o aquesta suspensió suposa que aquell es queda sense cotxes, aquests no sé què, això, i té tot aquest dany econòmic. D'allà tenim una regla de 3, un percentatge o que sigui, i la decisió, almenys jo la puc defensar al TCJ, bueno, defensar-la no perquè no som part, però sí de poder reglar i motivar la decisió de per què la multa no és de 1.000, sinó de 29.500, d'acord? Val, doncs per tant, serietat,
en serietat en recursos. Vale, voy. Gratuït. El tema de la legitimació, a veure, mucho ruido, poques nueces, també fins ara. Venien sindicats patronals a impugnar. El que passa és que la llei diu específicament persones físiques, jurídiques, i també organitzacions sindicals i organitzacions empresarials. També venien ara. El que passa és que puntualitza amb les organitzacions sindicals dient per actuacions o decisions que impliquin en fase d'execució incompliments d'obligacions laborals o socials. Bueno, ja ens hi trobarem, però és una mica d'un judici de futur. S'haurà de veure bé el nexe que realment en fase d'execució comporta aquell incompliment. Quantes vegades s'ha dit això? Així, amb ofertes temeràries? És que incomplirà i l'empresa en fase de justificació, o això ho haureu vist, jo pagaré el que toca per convèncer. Tranquils, que jo pagaré el que toca, simplement tindré menys benefici. I com que no estem davant d'una obra, no podem dir que estàs per sota el 6%. Sí que tampoc no hem descobert massa la sopa d'ell, no hi ha massa... Però, clar, visualment dius, ostres, s'ha ampliat la legitimació. Tema de mesures cautelars, el termini d'interposició continua sent dels 15 dies. L'antiga qüestió de nul·litat, per vicis específics de nul·litat, es manté, es recondueix, no es manté la qüestió, es manteixen com a vicis de nul·litat i demana aquells casos els terminis serien de 30 dies o de 6 mesos. Per fora d'això, el termini general continua igual de 15 dies. Des de quin moment? Doncs l'eix central és perfil. L'eix central, sobretot, és perfil. Per exemple, quan es tracta d'anuncis, plecs, modificacions o encàrrecs, des de perfil. Quan estem parlant de, per exemple, exclusions, quan es té coneixement de la infracció. El normal és, per tant, quan rep la notificació. I amb això també hi ha una doctrina curiosa. Quan esteu en una mesa i dir, a vostè no li obro l'oferta econòmica perquè ha quedat exclòs per aquest motiu, aquest motiu i aquest motiu. I allà hi trobeu que és l'empresa a través de la persona representant, la que va firmar l'oferta. I a sobre comença, no? A sobre no, amb el seu interès comença a discutir la seva exclusió. Per tant, és totalment conscient dels motius per als quals s'exclou, està... defensant la seva posició. Hi ha hagut casos que el termini ha comptat des d'aleshores, no des del moment de la comunicació, sinó en el moment en què se li estava comunicant i era coneixedor dels motius i l'abast d'aquella decisió, d'aquella exclusió. És una doctrina també curiosa. Home, ara no agafem moraleja, no vayas a les meses. Cada cas concret també s'analitza fins a quin punt arribava el coneixement dels motius de l'exclusió. I en casos de rescat i d'adjudicacions, la tramesa, com us deia abans, la tramesa de la notificació, l'avís de notificació, sempre i quan s'hagi publicat el mateix dia el perfil del contractant, que no es complís des d'aleshores, des del moment de la recepció. Perfils inserits a la plataforma. Fins ara el recurs s'havia de presentar o a vosaltres, al registre d'òrgan de contractació o al del tribunal. Ara, a més, també es pot presentar en altres registres i la llei indica que seran tramesos de la forma més ràpida possible. I ha desaparegut l'anunci del recurs. És a dir, per exemple, venien al tribunal i interposaven el recurs, però prèviament a vosaltres us havien enviat l'anunci. Aquesta formalitat que teníem amb la llei 3092, inicial del 92, que va desaparèixer el 99, perquè menuda burocràcia. Home, doncs jo li trobava, ara que desapareix i ens estem fent anar la idea que a vosaltres ens ha entrat un recurs, que us ho comuniquen el mateix dia, però que vosaltres no hagueu rebut l'avís, home, al final hi trobava el seu què, el tràmit. Més, poden accedir a l'expedient per formular el recurs quan sol·liciten l'accés, amb això no hi ha canvis, quan sol·liciten l'accés és a casa vostra i no interromp la interposició del recurs, no interromp el termini. Si se'ls ha denegat, no han obtingut aquest accés, llavors poden presentar el recurs i demanar l'accés al tribunal i després tindrien un termini
per complementar el recurs a la vista, de la vista, valgui la redundància, de l'expedient. Amb això no hi ha mà. Es mantenen els efectes de la suspensió automàtica de l'expedient quan s'impugna l'adjudicació de contractes i acords contra l'adjudicació, salvant que es tracti de l'adjudicació de contractes derivats d'acords marc. En aquells casos, si hi ha suspensió, haurà de ser a sol·licitud o d'ofici. I per últim, traca final, sí, perquè l'altre no. Traca final, la llei torna a reobrir la possibilitat de crear tribunals locals. Ja l'havia tingut, la llei de contractes es va suprimir pel camí i ara la torna a reobrir. També us he de dir que aquesta possibilitat està impugnada. A veure, la llei de contractes ja ha tingut la impugnació, el recurs d'inconstitucionalitat de Podemos per al tema de les tarifes, aquesta prestació patrimonial de caràcter públic que no és tributari, pel risc d'encariment, perquè clar, si estem en l'àmbit dels preus públics, el cost del servei o activitat és de com a mínim, l'import de la tarifa és com a mínim el cost del servei o activitat, en canvi, si tenia naturalesa tributària, seria de com a màxim el cost del servei o activitat. Això està impugnat. El tema dels tribunals també. A veure, està en fase de negociació. És el cas del govern d'Aragó que, per evitar el recurs d'inconstitucionalitat, ha creat aquesta comissió bilateral. I, entre altres qüestions, està tractant el tema de la independència i la imparcialitat que hagin de tenir aquests tribunals locals. Els podrien crear els municipis constituïts en règim de gran població i les diputacions provincials. Davant d'això, home, doncs ja en veus a favor i veus en contra, però sobretot la llei de contractes demana obligatòriament a tots els tribunals que obligatòriament han de fer reunions de coordinació. Això, encara que a vegades no ho sembli, perquè a vegades dius, hòstia, veig el central, veig Madrid, veig Andalusia, veig Catalunya, i sembla que no tinguin el mateix parer, però insisteixo, sempre hi ha aquell cas concret que fa que no sigui diferent de tots els altres. Hi ha unes obligacions de coordinació, a banda, òbviament, de la independència i imparcialitat. Els que ja em coneixeu, vaig passar al tribunal i us vaig perdre de vista. És que ja dic que en una vitrina. I, per exemple, el Tribunal de Catalunya és l'únic que té el reconeixement d'òrgan jurisdiccional pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea, precisament per la seva independència i la seva imparcialitat. Acte seguit d'aquella sentència, ja ho haureu vist, per exemple, el Tribunal d'Aragó va canviar. Va canviar perquè són els mateixos, les juntes tribunal, tots són els mateixos. Jo quan parlava amb el meu homònim de Navarra, dic, Javier, no entiendo, por la mañana estás en Pamplona i por la tarde en el tribunal, i a mi me han obligado a dejarlo todo, expulsant la gent del Facebook i això, i tal, val? A veure, el de Catalunya té això. Doncs el mateix s'ha de predicar de tots els altres, perquè si no també aquest guany és perdut. I, a veure, el que guanya amb aquests tribunals, sobretot, i ara que us ho dic, des d'aquest bàndol, ara sé que us estic parlant com a tribunal, no com a Carme Lucena, és precisament l'independència. És precisament l'independència i l'actuació totalment imparcial. Fora d'això, a veure com acaba el tema dels tribunals locals, per tema de tramitació, contingut de la resolució. Per últim, el tema de les multes ha quedat clar. Ara tindrem una allau d'informes. Mal a fer, mal quantificada. Serà d'agrair perquè a vegades veus que és possible que tinguis la pell fina, jo diria que veig fantasmes, però quan tu dius, crec que veig fantasmes, però alhora, quan veig el vostre informe, dic, hi ha fantasmes, dic, no soc l'única, no tinc la pell fina. Una altra cosa. En els casos d'estimació del recurs total o parcial, és a dir, casos en què s'hagi anul·lat alguna cosa, s'hagi donat raó en tot o en part al recurrent i per tant s'hagi de fer per part de l'òrgan de contractació alguna actuació, l'òrgan de contractació haurà de donar a conèixer al tribunal de les actuacions que hagi adoptat per donar compliment. Hi ha qui adopta l'acord que es dona per assabentat de la resolució i inicia un nou expedient de contractació o ha modificat la clàusula tal del plec i això ens notifiqueu al tribunal. Hi ha d'altres que no diuen res i hi ha d'altres que t'enteres pel Twitter. I precisament és per dir,
passen olímpicamente del tribunal. I dius, bueno, què hem de fer? Val? Bueno, doncs que en els casos d'estimació total o parcial haureu de comunicar al tribunal el que hagueu fet. També us he de dir que és una obligació que en principi no està establerta cap conseqüència. Val? Vull dir, allò que si no ho feu, però allà està. I jo crec que de novetats del recurs ja està. Moltes gràcies per la vostra paciència, per haver aguantat un divendres el recurs. I res, només desitjar que no ens veiem. Hi ha preguntes? No? Hi ha gana, és cap de setmana, ja. Vinga. Doncs, moltes gràcies.